Les aventures d'en Wilbur! Hola, sóc en Wilbur. Hola, hola. Avui en Wilbur fa un discurs. Molt bon dia a tots els espectadors de Canal 7. Interrompem l'emissió per oferir-los una notícia d'última hora. Kevin Logan ens informa des del lloc dels fets. Bon dia a tothom. Ens trobem davant del sanatori mental St. James, en el qual es troba reclòs el menor d'edat Wilbur Fogface, que recordaran va ser portat als tribunals per l'FBI acusat de diversos assassinats comesos a principis d'any. Avui mateix el traslladaran a un tribunal estatal on se'l jutjarà, però abans el mateix acusat ha sol·licitat poder parlar davant la premsa, cosa que ha generat molta expectació, ja que es creu que ha preparat una defensa molt argumentada de la seva persona. Sentim-lo. Hola. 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 Després de saludar, en Wilbur va dir que a partir d'aquell moment lluitaria per aconseguir que el món fos un lloc millor. Millor, al seu entendre, volia dir que calia reforçar la presència policial als carrers, fent que almenys toqués a 2 antidisturbis per habitant. Calia crear una nova doctrina, un nou ordre mundial per a posar les coses al seu lloc. En el seu món ideal, ell seria el dictador suprem i tothom l'havia d'adorar, ja que tot meditant en la seva cel·la d'aïllament havia vist clar que el seu destí era autoelegir-se com a rei de reis. En el seu món ideal, la desviació evidentment tampoc seria tolerada, així com d'exhibicionisme els hippies o els comunistes. Si algú fos sospitós d'anar contra el règim seria liquidat, així com també aquells qui mostressin alegria en públic, amor pels animals o compassió pels més necessitats. Llavors va parlar també de prohibir les religions. Qualsevol qui fos agafat rendint culte al seu déu o defensant la llibertat religiosa seria executat per escarmentar la resta. Això no m'agradava pas massa als 2 guardes que el vigilaven, ja que un era jueu i l'altre musulmà. Li van fer una cara nova. A en Wilbur allò li va agradar molt, ja que era un clar exemple de brutalitat policial. I allò era precisament el que li calia al món, més brutalitat policial. Quan ja se l'estaven enduent, però, en Wilbur va trobar-se amb un antic conegut. Hola, sóc l'agent Forrester, l'altre cop. Ja et pots portar bé perquè a partir d'ara seré la teva ombra. En Wilbur l'hauria volgut engegar a prendre pel cul amb un gest enèrgic, però com que duia la camisa de força, va veure's obligat a dir-li que sa mare era la puta més barata i toxicòmana de tot el barri xinès i que no l'emprenyés o si no algun dia es veuria obligat a matar-lo. Quan ja se l'estaven enduent i per posar el colofó a un dia profitós i revelador, va escopir a la senyora Wilson a la cara, que en aquell moment passava per allà. En Wilbur va decidir que durant aquell incòmode viatge en furgó policial es dedicaria a imaginar músiques terribles i desoladores, tal com hauria de ser la banda sonora de l'infern. Aquest episodi ja s'ha acabat!